lloc de resistència cultural catalana, que és la llibreria catalana, llenço una crida per la manifestació del 5 de novembre, manifestació per la commemoració del Tractat dels Pirineus, per reivindicar la nostra identitat catalana, avui dia maltractada, se'ns esborra el nom. Hi ha cursos de català a les escoles bilingües que desapareixen, i cal tota la bona voluntat dels professors i dels pares d'alumnes per mantenir cursos. Doncs per totes aquestes raons penso que un estatut propi per la Catalunya del Nord seria una bona cosa. I doncs veniu tots a la manifestació del 5 de novembre per dir volem decidir, volem un país català.